illa, misteri i llegenda. Home, el primer record de la Dragonera probablement eren històries que me contava un amic del meu pare, que havia estat contrabandista aquí al Port d'Andratx, i abans d'haver anat mai jo a la Dragonera de nin, ja me contava aquestes històries de carabineros i de tirs i de carreres a la nit, aquest tipus de coses. Sí. Pues no està exactament a la Dragonera, sinó una mica més amunt a Cal Ortigues, que és una espècie de... bueno, una cala amb pins que hi ha ja dins el terme de... No, és Andratx, però en la línia nord d'Andratx. Sí. Bueno, pues perquè sempre fa bon temps en l'estiu, es pot fondejar sense cap problema de la Positònia, perquè hi ha molta arena i és molt... Vamos, i sobretot no hi ha cobertura de telèfon. Això és molt important. Jo crec que és especial per jo, sobretot a la tardor quan hi ha els falcons marins allà. Jo crec que és una cosa molt diferent, molt especial. Sí. Jo no soc nat en el Port d'Andratx, però soc descendent d'Andritxol, venia aquí a passar l'estiu, les vacances, i després pues, ja sí que ja m'he arrelat aquí al Port d'Andratx. Sí. Jo, més que millor, jo del que estic més content és de les àguiles peixateres. Quan jo era nit no n'hi havia, i ara n'hi ha sempre, bueno, ja sempre, almenys tots els estius. Pues, si he de triar un, pues triaria aquest. Home, jo destacaria dos punts. Un és l'escat de llevats, perquè té una pendent molt gran, sota l'aigua, hi ha un desnivell molt grossos, i això és una garantia de que en el futur el que ara serà encara molt més espectacular. Això és un lloc. I després un lloc que la gent coneix poc, que és un lloc quasi màgic, que és el tros que està entre Silla Mitjana i Escalafats, que hi ha moltíssima de corrent, i allà un temps hi havia moltes sirvioles i hi havia molt de peixos d'aquest estil. Però jo el consell que donaria a un turista, si fos un turista bussejador, és que, evidentment, anés a bussejar al Cap de Llevats, perquè és un lloc magnífic just el paisatge. Si a més hi ha peixos, doncs molt millor. És un lloc molt especial.